en Mario, em diuen el mecànic, a la colla de Barcelona Sant Placec, i gravaré la mirada de Roses en un castell a 4 de 6. Espero que us agradi. Sí. Hola. Hola. Me les han donat. ¿Portas ulleres? Sí. Hòstia! Pues se m'escoltarà com infoto al Xavi. Hem de renegar. Hay coses que hem de dir tacos i coses d'aquestes. Jo dic tacos sempre. Intentaré no fer-ho. Va cap allà, eh? El Charlie? El Charlie? Hòstia. Vale, relax. Ve el Charlie? El Charlie? Hòstia. Se't ve les ulleres, eh? Sí. No, que estigui bé, Charlie, que no. Ve de peu? Pues no. Vale. Vinga, el genollet que no fa com una camisa a les costes, una perilla. Vale, dan. Suau, eh? Charlie, recol·loca dret. Ara. Vale, aquí ve? Guai. Vale, silenci i tranquil·litat. Vale, ve. Tira el Dan que m'afloca, el Dan. Vale, puixen terços. Bueno, terços en aquest cas. Superment. Vale, pujada de dos. Ho he notat. Menys, Jordi. Vale, equivocaran. Està obrint 2, l'altre 2. Vale, perfecte, mans aquí, vale? Mantenim aquí. No vens molt endavant? O no? Estàs bé? Menys fit ara. Menys fit. Astèrix, menys. Aquí millor? Vale. Es col·loquen dosos. Vale. Tenim acostador a l'alçada de quartes, vale? Bueno, terces, perdó. Arriba Quartes són. acostadora. Quartes, terces. Mira de quartes, però són de terces. No. Menos, Jordi, menos. Vale, aquí. Ahí, ve. Aquí bien, Jordi. Col·locada cruzadora. 3 tassetes de l'enxaneta. Està molt maco i molt paradet. Vale, tenim aleta quasi. Vale, gas. Aleta. Comença la baixada. Molt bé, perfecte, superbé. Estàs bé, no la vi? Baixa pujadora també. Afluixem una mica, cortat tu i Eric, afluixem una miqueta. I s'estanen cap a l'esquerra. Vale, baixen dosos. Com es nota que estàs xupant càmera? Com es nota que estàs xupant càmera? No te escolta, la cámara la tengo yo. El micro está cerca de mí.
Vale, ja ho tenim. Listo. Uau! Ja està bé. I l'amorós, que tinc una missió. Miri.